des de la regidoria de serveis urbans, conjuntament amb l'empresa Àguies de València, estem fent una nova canalització per tal de portar aigua potable a lo que és l'edifici del cementeri. Han passat ja molts anys, l'arxub s'ha quedat completament deteriorat i l'aigua que teníem fins ara no era aigua per al consum humà. Però per tal de millorar la qualitat dels treballadors que puguen tindre aigua completament potable, com dia hem fet des de l'Ajuntament aquest tipus d'inversió. És una inversió que corre a càrrec de la tarifa transitòria de l'empresa concessionària Àguies de València i per tant no té cost per als residents. En esta obra el que fem és millorar el que és la qualitat com dia de vida, per dir-ho d'alguna manera, però sí també la qualitat de l'aigua. La qualitat de l'aigua és important per als treballadors tindre aigua potable per al consum.